L'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca ha inaugurat el nou skatepark de la ciutat, una pista totalment remodelada ubicada al mateix lloc, el Parc Mariana Pineda, que respon a la demanda dels joves. El jovent ho havia demanat ja fa algun temps i bueno, avui es fa realitat i a més fa goig veure tots aquests nanos doncs, jugant i espero que el disfrutin. A la inauguració han estat presents l'alcalde de Sant Andreu, Enric Llorca, la regidora d'Urbanisme, Eva Prim, el regidor de Joventut, Juan Pablo Bellas, i les portaveus del Partit Popular, Sonia Aranda, de Ciutadans, Sarai Cantero, i d'Iniciativa per Catalunya vs Esquerra Unida i Alternativa, Xesca Muñoz. Més de 200 joves esperaven amb impaciència el tall de la cinta per poder començar a gaudir de la nova pista. La construcció d'aquesta nova pista suposa una satisfacció per la regidoria de Joventut. La veritat és que complir aquesta promesa és un dels moments de més satisfacció que tenim des de l'equip de govern i també a nivell personal, perquè els nois tenien i les noies tenien moltes ganes d'aquest skate, l'han reclamat amb molta intensitat, amb molta generositat també, amb moltes ganes de contribuir, d'ajudar, i nosaltres doncs, veure això fet una realitat i complida aquesta promesa és una de les grans alegries que jo també particularment doncs, he tingut en aquesta etapa. La remodelació ha tingut un cost? Val a dir que l'empresa ha estat molt oberta a escoltar tots aquests joves i nosaltres, com a no, per part de l'Ajuntament, doncs les seves recomanacions com a persones expertes en skate doncs també les hem escoltat. El pressupost ha sigut de 75.000 euros. A partir d'ara caldrà tranquil·litat i seguretat. És maco veure doncs, les piruetes que fan, no? El que passa és que a vegades doncs, bueno, això comporta doncs, accidents i per això jo demano prudència, que facin el que hagin de fer, però amb prudència. Per patinar, amb seny. Pues ya lo sabes, cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro. Di por San Andreu Televisió.